En l'any 2015 començarem a avaluar este govern progressista les necessitats que feien falta per a que la barrià de les Basses no sofrirà les inundacions que va sofrir en el 2015 en el mes de març. Com a regidor socialista que perteneix a este govern progressista, es ficarem en marxa i contactarem automàticament amb la Direcció General de l'AUIA per a veure el projecte de lo que és el canal de les Basses fora una realitat. La veritat és que tinguérem l'apoyo del govern valencià des del primer dia i nosaltres crec que hem fet la feina que tocava. Podem dir en orgull que els socialistes en el govern municipal han sigut els que han col·laborat per a fer possible que les úniques infraestructures hídriques que s'han fet en este poble en els últims 25 anys. Per tant, ens considerem satisfets de la feina feta. Queda encara feina que fer. Anirem després i veurem el que és el canal interceptor, que és l'obra que rematarà i completarà el que és este canal de les Basses. I sobretot una cosa important, i ho dic per als pròxims governs que vinguen a partir del 28 de maig. Ha de continuar reivindicant el que és el canal, el que és el barranc de la Casella. El barranc de la Casella té que tindre una amplitud distinta per a poder desaullar en el Xúquer. I això és el que jo crec que toca fer a partir del dia 28, pressionar molt més per tal d'aconseguir que l'objectiu dels alcirenys siga que les inundacions se patisquen el menys possible. Sí que és de veres també que les inundacions en Alzira han vengut per una mala concepció urbanística del disseny de la urbanització del Racó, de lo que és la part alta del Respirall i també l'Hort de Galbanyón. Han convertit aquestes urbanitzacions en autopistes de l'AUIA, sense oblidar també un tema importantíssim, que s'ha consentit les transformacions agrícoles en tot el que és el Vall de la Casella. I aquesta AUIA és la que ve per el camí de pescadors, aplega a lo que és la rotonda de l'antiga Videsa i per ahí entra en la barrià de les Basses. Entre tots jo crec que devem de continuar treballant en aquest sentit. Sempre no podem oblidar que ha sigut este govern progressista, el que ha fet les úniques obres hidràuliques en el nostre poble.